I així tenim la seu del FBI, de l'FBI, en Washington, un edifici un poc lleig, però així està. Pues així estem davant del Capitolio i a un costat tenim la National Gallery, que és això d'ahir, i ara anem cap al Museu Nacional de l'Aire i l'Espacio, si no m'estic equivocant, però jo crec que no, que està així davant. Pues no res, lo típic. Un parell de bombes nuclears, així. No res. Estem així en la sala dels germans Wright, que seran estos dos de així. Mira-los, que seats. Tiene així tota una recreació. Yeah. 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 That's a shower. That's crazy. Yeah. Lo que no se veu en el vídeo és que jo tinc que anar en el cap agachat, perquè si no... A on? Ah! Un puc per fumar el coll. No, pues Oye, pues sí, no ¿no? Està més ample de lo que pareix. Si està millor que en els avions. Que en Entrar viatges. costa, però... Avión no. I mos ha plogut un poquet. Allí està lo de Washington. I estem apropant-nos a el Capitolio, que el tenim just així davant. Y esta es la part de davant del Capitolio. Nosotros pensàvem que era una altra, però és esta. I així justet, davant del Capitolio tenim a un costat la biblioteca del Congrés, que està allí, i allí està la Corte Suprema. Així tenim la cuenca tidal, el trosset d'aigua este, i davant del Memorial a Washington tenim el de Thomas Jefferson, així està, Thomas Jefferson Memorial, que evidentment, doncs mireu, està en obres, ahí està l'andamit, i un altre, estan canviant el techo d'això. A veure si podem entrar-hi. Thomas Jefferson's coming home. Thomas Jefferson's coming home. Woo. I així, a este costat, tenim el memorial a Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, que en realitat no sé si és un memorial o què és, o si serà un parc, o si serà algo. Ara se ho trobarem.
Pues así en el memorial de Roosevelt hi ha un muntó de fontetes i de cascades amb aigua que ojalà quan vingueu les vegeu perquè ara mateixa estan totes en obres i no estem veient res. Però segur que quan vindreu vosaltres estaran totes molt boniques. Fa un momentet estem allà. Allí. I just enfront tenim el memorial a Martin Luther King, que està així. En la pedra de Martin Luther King està gravada la frase: en una muntanya de desesperació, una pedra d'esperança. I és molt significativa. El tío Albert. Vale.